Prop de 150 persones van pujar a l'escenari del Teatre Conservatori de Manresa per oferir una nova edició del muntatge Emociona't, recorda que és Nadal, un espectacle inclusiu de música, teatre i dansa, que compta amb corals i grups diversos de la ciutat de Manresa, formats per persones de totes les edats i condicions socials, que sumen esforços i il·lusions per oferir al públic un espectacle nadalenc, una iniciativa que creix any rere any i que en aquesta edició ha comptat amb la incorporació del cor de Invulnerables, l'Orfeó Manresà i Dintre el Bosc. Amb aquest espectacle d'avui veurem una interpretació lliure de lo que és els Pastorets, però que pivota amb la història dels Pastorets, que tots coneixem, del Folch i Torres, però actualitzat amb totes les circumstàncies que envolten avui dia la nostra vida social i el nostre entorn polític. L'espectacle comptava amb textos de Joan Barber, direcció musical de Rosa Maria Ortega i direcció teatral d'Àngels Torrents. Durant l'espectacle es van representar fragments d'escenes clàssiques del Nadal, però amb un toc crític actual, des de Josep i Maria desnonats del portal o el Pare Nadal fent vaga i reclamant més solidaritat en unes dates tan significatives com són les festes de Nadal. Uns fragments que convidaven els assistents a la reflexió davant dels problemes socials actuals. El Pare Noel, però, portava un regal per als assistents, una postal nadalenca en forma de dansa de l'Esbart Manresà de l'Agrupació Cultural del Bages. És que la idea de la directora, Rosa Maria Ortega, i del Joan Barber, és que sigui un espectacle transversal. Vol dir que hi hagi, des de l'Orfeó Manresà, passant per corals com la FUB, o corals de les Escudines, o corals com en Pans, ja és més transversal, i si anem més allà, els Invulnerables, de la Sor Maria Caram, o si no, de fins a Lledoners. Per tant, abarca tot l'estrat social. La música va tenir el paper protagonista en aquesta nova edició de l'Emociona't, que és Nadal, i s'hi van poder escoltar nadales d'allò més tradicional, com Anem a Betlem, Santa Nit o Aquelles nits a Nadal, amb música en directe. La coral Divertimento de Lledoners també va participar de l'espectacle i per això, dies abans, el muntatge Emociona't, recorda que és Nadal, s'havia representat a l'interior del centre penitenciari. A Lledoners va ser una actuació molt emotiva, perquè hi vam anar 91 persones i això comporta tot un tema de seguretat per poder entrar, però hi va haver una col·laboració extraordinària amb la direcció del centre. Aquesta col·laboració és des de fer els controls que es tenen que fer, i vam passar tots els controls, però col·laborant amb el sentit de dir fem-ho fàcil per arribar fins a l'escenari, ja que l'escenari està ubicat en un dels pavellons interns. Hi va haver la sala plena amb els presoners dels diferents mòduls, hi va haver també la presència d'en Turull, i després hi va haver l'actuació d'aquestes 91 persones i dels 14 nois que a dintre tenen una coral que es diu Coral Divertimento. La platea del Teatre Conservatori plena de gom a gom, entre els quals hi havia la delegada del govern a la Catalunya Central, Alba Camps, el director dels Serveis Territorials de Cultura de la Generalitat, Lluís Cerarols, o l'alcalde de Manresa, Valentí Junyent, a més de diversos regidors, que no es van voler perdre aquest espectacle, que també va comptar amb la participació del cor Fum Més Gran, el cor obert del Centre de Normalització Lingüística Montserrat, la coral infantil Escudines, la coral Joc de Veus d'en Pans, la coral sardanista Dintre el Bosc o l'agrupació teatral Els Carlins, entre altres.